Coincidència o no, es deia que Marco Asensio no va jugar son moixes, partit va tenir poc futbol i moltes interrupcions i accions polèmiques. Aquest nin que jugava amb Dimonio ja anticipava un partit de Braga. Joao i Sanz, capitans del Mallorca i l'Alcorcón, acabarien expulsats. L'àrbitre Arias López va tenir feina ja en el minut 3, xiula penal per aquesta acció des defensa de l'Alcorcón Charlie, que grena Michael Pereira. Manuel Arana apareix el nou llançador de penals al Mallorca. Dos penals i dos gols de Sevilla. En el minut de 7 arriba l'ocasió més clara per l'Alcorcón en tot el partit. Error greu de Kassim, que no aprofita David Rodríguez. El pitxitxi de l'equip madrileny remata fluix a les mans de Cabrero. I en el darrer minut de la primera part arriba una altra acció polèmica. L'àrbitre xiula una falta molt rigorosa a Bustos i l'Alcorcón empataria gràcies a un golaç de falta d'Héctor Verdés. El gol, bueno, llavors no puc dir nada perquè no sé ni per qui si pita la falta, però bueno. A la segona part desapareix tot rastre de futbol i el partit se converteix en un rosari de faltes, interrupcions i targetes. En el minut 65, una picabaralla entre Joao i Escassi acaba amb una decisió salomònica de l'àrbitre. Vermella directa pels dos. I en el minut 84, Rubén Sanz veu la segona groga per aquesta falta a Bustos. El Mallorca, davant un Alcorcón amb nou, va ser incapaç de crear cap ocasió en els minuts finals. La ratxa de victòries s'acaba, però els vermells sumen un punt per continuar avançant.